Haurien de deixar d'inculcar una doctrina. Traçar jo n'exigeix, només done un consell. Ni ells ni jo manem de la resta de la gent. Llibertat per avortar, llibertat per a triar. Que tot no siga Déu, ja fa segles que parlen d'ell, encara no el conec, ni crec que ho arribi a fer. Inquisidors armats han tingut tot el poder, i es supon que no és igual que deixen triar a la gent. Religió és tot una mentira, aniràs si pagues al cel. I l'últim viatge és gratuït, el rodeo m'estan prenent el pèl. I és que tots volen manar i guiar els corderets, tindre-los acompinats i manejar-los bé. Teoria de l'evolució, Adán i Eva, dos calents. Mira que per tindre fam ni la por van